Com explicàvem també, aquests dies ha sigut uns moments de molta feina per la Diada de Sant Jordi per part dels llibreters i dels floristes d'arreu de Catalunya, i el que volem fer nosaltres avui és fer una mica de valoració de com va anar aquesta Diada, en aquest cas des de la llibreria Persir de Manresa. Per això en podem parlar i podem saludar ara mateix a l'Antoni Daura. Antoni, molt bona tarda i gràcies per ser aquí al torn de tarda. Bona tarda. Com va anar? Quines són aquestes primeres valoracions o indicacions del dia d'ahir? Bé, va ser un Sant Jordi esplèndid, no? Seguint amb la línia, diguéssim, dels Sant Jordis que hem tingut els últims anys. De fet, últimament doncs, havíem tingut una miqueta el problema de la pandèmia, sobretot l'any 2020, que no el vam poder celebrar, el vam haver d'ajornar el mes de juliol, i l'any 21, que va ser doncs, amb control d'aforament. Però ja l'any passat, 22 i enguany, doncs, ha estat un Sant Jordi normal, i ahir, doncs, com que el temps va acompanyar, més que l'any passat, doncs, com deia, un dia esplèndid. Vosaltres teníeu botiga oberta, però també parada al passeig. Quin era l'ambient? On hi va haver més gent, a fora o a dins? Els dos llocs, perquè sempre és així. És a dir, normalment hi ha moltíssima gent doncs, que ve a la llibreria, perquè és on tenim més llibres, i també les parades, que les parades doncs, són una manera de viure el Sant Jordi de ple, a nivell de carrer, amb tota l'allau humana que surt aquell dia doncs, per comprar el llibre i la rosa, i d'anar en un lloc com l'altre, doncs, sobretot a les hores punta, doncs, no hi cabia ni una agulla. I no sé si el fet de ser diumenge creus que va ajudar, Antoni, o va ser un llast per les vendes, també? No, a veure, nosaltres sempre diem que preferim un dia feiner, però clar, cada 6-7 anys doncs, es cau un diumenge, això és inevitable. I ho diem sobretot els que som de ciutat, que realment doncs, tenim una mica el problema de que hi pot haver-hi gent que el cap de setmana doncs surti, no? Però la realitat és que ahir aquests pronòstics que sempre dèiem que era millor un dia feiner doncs, no es van complir. Crec que va ser un dia tan bo com un dia feiner. Nosaltres sempre fem una mica la valoració també del dia anterior, de la vigília, i tant dissabte com diumenge doncs va anar molt bé. I si comptem els dos dies, va ser un Sant Jordi excepcional, com deia. I quins llibres van venir a buscar els manresans aquí a la vostra botiga, Antoni? Bé, de tot. De fet, nosaltres, com qualsevol llibreria del país, doncs una miqueta anem una miqueta a remolc del que, diguéssim, els autors més mediàtics venen arreu, no? Jo, per dir-ho bé, i permet que m'agafi les ulleres i us ho llegeixi, m'he fet una mica un llistat dels que vam vendre més, i nosaltres va ser el llibre del Xavier Bosch, 32 de març, el que va vendre més. Després teníem l'Andreu Claret, París érem nosaltres, la Gemma Ruiz, les nostres mares, Carles Porta, amb Crims, Pecats Capitals, que en general també tot Catalunya va ser així. Potser no va ser el primer el Xavier Bosch a nivell de Catalunya perquè he llegit, però en el cas nostre sí que van així. Doncs, Antoni, gràcies per haver-nos acompanyat avui al torn de tarda i moltes felicitats per aquesta Diada de Sant Jordi en diumenge. Gràcies a vosaltres.